Bona tarda, com estan? Benvingudes i benvinguts al Notícies. La remodelació urbanística del barri del Carrilet de Reus va agafant forma. L'equip de govern ha convocat els mitjans aquest matí de dimarts per anunciar les 5 fases que conformaran aquest canvi de la zona sud de la ciutat. Entre altres, destaca el trasllat de l'estació d'autobusos, la reforma del mercat del Carrilet i diverses actuacions urbanístiques a la zona que va des del carrer Rocamora i fins a la zona de Mas Iglesias. Ho repassem tot plegat en uns minuts. En plana territorial, la Diputació de Tarragona ha presentat aquest dimarts les inversions previstes per arranjar algunes de les carreteres que formen part de la seva xarxa. Un total de 15 actuacions que s'han escollit en funció de les necessitats territorials. Les més destacades són a la Ràpita i a casa nostra, a Montbrió i a Castellvell. En esports, a l'annex de l'estadi municipal ja torna a rodar la pilota. Els jugadors del Reus Futbol Club Redis han tornat als entrenaments aquest dilluns a la tarda per escalfar motors per a la segona temporada de l'equip a la Tercera Federació. El tècnic Marc Carrascó ha explicat a Canal Reus que caldrà treballar amb reptes a curt termini per assolir els objectius que afició i club desitgen. I en cultura donarem una ullada al cap de setmana diatònic que ha omplert de música folk i tradicional diversos racons del Baix Camp. El balanç de l'edició és força positiu, malgrat que algunes de les actuacions han estat anul·lades pel vent. L'estació d'autobusos de Reus es traslladarà a Mas Iglesias i la ubicació actual l'ocuparan dos edificis de serveis i una zona verda. És el canvi més substancial que es preveu amb la reforma de la zona del Carrilet, que també contempla un nou edifici per al mercat que aculli altres usos. De tot plegat, se n'ha presentat l'avantprojecte aquest dimarts amb una actuació dividida en 5 fases que s'hauria d'allargar força anys. La transformació de la zona del Carrilet servirà per traslladar l'estació d'autobusos, renovar el mercat, sumar-hi serveis municipals i habitatge i una zona verda. Així ho ha anunciat aquest dimarts el govern de Reus amb la presentació pública de l'avantprojecte de reforma urbanística. A grans trets manté el rumb marcat durant el mandat passat, però incorpora un canvi substancial, el trasllat de l'estació d'autobusos. Deixarà la seva ubicació actual per instal·lar-se a la vorera del parc de Mas Iglesias que dona al carrer de Jaume Vidal i Alcover. Un trasllat que l'acosta a la futura estació de Vallissens i a la parada que es preveu que hi tingui el tramvia del Camp de Tarragona, que ha d'entrar a Reus per aquest mateix carrer. Des de la perspectiva de la mobilitat sostenible, es configurarà un pol intermodal conformat per la futura estació de Vallissens, el tramvia i la mateixa estació d'autobusos. Això cal afegir la connexió a peu entre aquests nodes i també la disponibilitat d'estacions de la ganxeta que afavoriran la potenciació de la mobilitat activa. L'espai que ocupa ara l'estació es convertirà en una zona verda i acollirà també dos edificis amb equipaments municipals i serveis encara per concretar. Pel que fa al mercat del Carrilet, s'hi planteja un nou edifici. La venda de producte fresc es farà en un nivell inferior, però amb visibilitat des del carrer i amb la previsió que s'hi habilitin tantes parades com té ara. Amb la voluntat, com us deia, no tan sols que englobi l'activitat del mercat, que també, i que se li doni una transformació com a mercat de segle XXI, sinó també que tinguem serveis municipals dins d'aquí. Això el que ens ha de garantir és que hi hagi activitat, que hi hagi vida dins del mercat i també que hi hagi mobilitat de ciutadans i ciutadanes que vinguin a veure el nostre mercat. Tot plegat ha de suposar, diuen des del govern, un punt d'inflexió per a tota l'àrea d'influència d'aquesta zona. Té tres eixos importantíssims, que ha de ser un equipament, una zona d'influència de tota la ciutat, sobretot d'impacte directe i de millora pel barri, per la gent que hi viu, i també d'impacte territorial. El pròxim pas és la modificació urbanística necessària per traslladar l'estació d'autobusos. A continuació es podrà licitar la redacció del projecte bàsic de l'edifici del mercat, que necessitarà encara la redacció d'un projecte executiu. Per aquestes dues licitacions es preveu un pressupost d'uns 870.000 euros durant el 2025. Quan es tinguin aquests projectes, a principis del 2026, se sabrà el pressupost i el calendari d'aquesta primera de les 5 actuacions previstes. Per conèixer més detalls de tot aquest projecte, ens acompanya el company Jordi Olària, que és qui ha seguit aquesta convocatòria als mitjans de prop. Què en podem desgranar d'aquest avantprojecte que hem presentat dimarts?
D'entrada, subratllar que és un avantprojecte, és a dir, que com dèiem ara, falten ara 870.000 euros de pressupost més o menys per redactar projecte bàsic i executiu, una cosa que entre licitació, exposició pública, assumpció del projecte i de més hauria de tardar un any i mig més o menys, i ens anem a principis del 26, quan tindrem plànols concrets de la primera fase, que és específicament el de l'edifici del mercat, i per tant és un projecte que en la seva globalitat hauria de tardar bastants anys encara a executar-se. Parlaven d'unes 5 fases, la primera, per tant, és només Mercat del Carrilet, oi? Sí, són 5 fases que no tenen per què ser consecutives, és a dir, la primera sí que serà la del Carrilet, perquè ja és la que s'ha previst que es liciti la redacció del projecte. El que no està clar és que la següent hagi de ser la 2, o poden anar a l'hora 2 i 4, o ja es veurà com es va desenvolupant, tenint en compte que hi ha la Generalitat pel mig amb l'estació d'autobusos i que falta també, doncs, això, la disposició pressupostària per anar-ho executant tot. Pel que fa al Mercat del Carrilet, sí, es preveu un edifici, com veiem, el plano que veiem ara és el de tota l'àrea que ha d'influir des de l'Avinguda del Carrilet fins a Mas Iglesias. A l'edifici del mercat en concret s'hi preveu, doncs, això, un edifici on hi haurà punt de venda de producte fresc, l'alcaldessa deia, amb les mateixes parades que hi ha fins ara, amb un nivell semi-inferior, i un edifici obert a la ciutadania, amb més portes, amb parets de vidre, etcètera, etcètera, que convidi, diguem-ne, a passar-hi, a més de la inclusió d'equipaments municipals i de serveis municipals que facin que hi vagi públic i, per tant, que aquella zona es dinamitzi, tenint en compte que aquesta primera fase també inclou urbanitzat en el passatge on avui en dia s'instal·la una part del mercat de marxants els dimecres, com el carrer Rocamora, que també s'hauria de pacificar, bienalitzar, en el sentit que també es preveu el carrer Ample, per exemple, o s'ha fet en places com la de Catalunya. El Mercat del Carrilet seria un dels punts més calents del projecte, un altre seria la remodelació de l'estació d'autobús i el seu moviment, exactament en què es concreta el projecte. Doncs la part més significativa és el trasllat d'aquesta estació d'autobusos que se'n va a la zona de Mas Iglesias, al carrer de Vidal Alcover, que és on hi ha també l'escola i l'institut, i es projecta l'escola Bressol, és el carrer que a baix de tot acaba donant, per entendre'ns, a la zona de la Biblioteca Pere Anguera i, per tant, a la futura estació de Vallissens. L'estació es planteja mig semi-inferior, per dir-ho així. Els autobusos passaran a nivell de cotxes actualment, per entendre'ns, però en paral·lel. Els autobusos aniran entre el parc i el carrer de Jaume Vidal Alcover, i allà hi haurà un nivell inferior per on hi haurà l'estació, des de dalt es veurà més zona verda, segons plantejaven des de la Generalitat, per reduir l'impacte, i acostar-ho, per tant, a l'estació de Vallissens. S'urbanitzarà també per a vianants al carrer de Montserrat Roig, que queda al costat dels equipaments educatius, i per tant els vianants el que faran serà des de l'altura del Mas Iglesias, podran creuar per sobre l'estació d'autobusos per baixar cap al carrer de Montserrat Roig. I per tant, si l'estació es mou, només ens queda parlar de què passa amb aquella zona on està ubicada ara mateix l'estació, què es planteja allà? Doncs allà hi ha d'haver en gran part una zona verda que ha de fer de frontissa, s'ha explicat, entre Mas Iglesias i el Carrilet, una zona verda que hauria de connectar d'alguna manera o altra amb l'altre cantó de l'avinguda i que, per tant, s'hauria de pacificar aquella zona d'alguna manera o altra. No es planteja d'entrada reduir carrils de circulació, però sí ampliar passos de vianants, altres mesures per reduir la velocitat del trànsit i que pugui creuar la gent que va a peu, i, a més d'aquesta zona verda, dos edificis que tenen nom, Valdevere en un cantó i Pèrgola a l'altre, que han d'acollir principalment equipaments municipals. Valdevere, en concret, ha de ser un edifici bastant alt i es preveu com a molt significatiu, molt icònic de l'entrada a Reus des de l'avinguda de Salou. Han d'acollir, per exemple, habitatge dotacional, que no s'ha concretat. Anys enrere s'havia parlat d'un alberg, ara es pot destinar a habitatge d'emergència per 50.000 situacions diferents. De tot plegat, falten estudis encara per acabar de concretar què hi haurà exactament allà. Bé, doncs nous detalls sobre aquesta remodelació urbanística a la zona sud de la ciutat. Moltes gràcies, Jordi Olària, per haver-nos acostat aquests detalls. I és una reforma que també anirà lligada a la futura estació de Vallissens. Les obres de construcció avancen perquè estigui llesta a la tardor de 2025. Tal com va comunicar aquesta casa, tal com vam avançar a Canal Reus, l'actuació es realitzarà a través de DIF i permetrà millorar la intermodalitat de la localitat, connectant-la amb la xarxa de Rodalies del Camp de Tarragona i el servei regionals de Catalunya. De fet, per a la futura estació reusenca hi passaran les línies RT1 entre Tarragona i Reus, la R14 entre Barcelona i Lleida i la R15 entre Barcelona i Riba-roja d'Ebre.
Obrim la plana territorial perquè la Diputació de Tarragona ha presentat el programa quadrianal d'inversions a la xarxa local des d'aquest 2024 i fins al 2027, una planificació que suma gairebé 28 milions d'euros en l'arranjament de carreteres. En total s'inclouen 15 actuacions, entre les quals hi ha reclams històrics d'algunes zones de la demarcació de Tarragona. La Diputació de Tarragona ha fixat les actuacions de millora que impulsarà a la seva xarxa viària aquest mandat en el nou programa quadrianal d'inversions a la xarxa local 2024-2027. El programa inclou 15 actuacions amb un pressupost aproximat de 27,8 milions d'euros, que fa incrementar en 9 milions més que en el quadrienni anterior. El programa previst inclourà alguns reclams històrics, com és el cas del condicionament de la carretera que uneix la Ràpita amb Poblenou del Delta, Amposta, i que suposarà una inversió d'11 milions d'euros. Centrant la mirada, però, en el nostre territori, hi ha tres actuacions previstes. La carretera entre Montbrió del Camp i l'estació de Botarell, la construcció de la rotonda d'entrada a la urbanització de Castellmoster i l'arranjament general de la carretera entre Vilallonga i la Selva. Dins del Camp de Tarragona tindríem la carretera que va de Vilallonga a la Selva del Camp amb un import de 3,4 milions d'euros, o una altra també de rellevant, que voldria posar una mica més d'èmfasi, és la que va de Montbrió a l'estació de Botarell amb un import de 1,2 milions d'euros d'inversió i que permetrà també que paral·lelament pugui passar la canonada de connexió amb el Consorci d'Aigües de Tarragona. Per tant, a Botarell és una obra molt esperada perquè a l'hora que s'arranja aquesta infraestructura se'n crea una de nova i el municipi podrà comptar per fi amb la connexió amb l'aigua del CAT. La selecció dels projectes que inclou el programa s'ha realitzat prioritzant les actuacions segons criteris tècnics de seguretat, rendibilitat i impacte, i també tenint en compte l'equilibri territorial i el progrés social i econòmic de la demarcació. Els casals adaptats organitzats per Espercamp omplen un estiu més diverses instal·lacions de la ciutat de Reus. Aquests casals, a més de l'aspecte lúdic, brinden atenció psicològica i terapèutica a tots aquells infants i joves amb TEA o Asperger. Espercamp, l'associació Asperger TEA del Camp de Tarragona, organitza un any més els casals d'estiu adaptats amb un èxit de participació. Qualsevol infant o jove de la ciutat que tingui un diagnòstic de TEA o Asperger amb graus de suport 1 o 2 pot accedir al casal a un preu simbòlic gràcies al suport i subvenció de l'Ajuntament de Reus. Per nosaltres com a Ajuntament i com des de l'àrea de serveis a les persones i drets socials és molt important tenir, no, com en aquest cas, Espercamp, que està treballant amb els casals d'estiu per donar aquest suport als infants i a les seves famílies. Pensem que són activitats que són molt necessàries i per això donem aquest suport des de l'àrea, per tant que puguin estar, compartir espais, no, i, com no, aquest suport terapèutic que també fa durant tot l'any. El casal Aspi Reus es divideix en dos, sent un per a infants de 6 a 12 anys que realitza a l'escola Isabel Besora i un per a joves de 13 a 21 anys al Centre Cívic de Llevant. Tot i la diferent ubicació, les activitats que realitzen són molt semblants i tenen com a eix temàtic central el cinema. Mitjançant aquesta àrea, les persones treballen habilitats socials, d'autonomia i la descoberta de l'entorn. Totes dues activitats, tots dos grups, fan activitats molt dinàmiques i moltes també estan fora d'aquestes instal·lacions, perquè també és important que se centrin en la descoberta a l'entorn i que també coneguin altres interessos, a part dels més restringits que tenen per la seva condició. El centre d'interès aquest any és el cinema, els agrada moltíssim. Una setmana l'hem dedicat més a el que és l'animació, una altra més a la producció, i de mentre hem estat fent des d'activitats d'escalada relacionades amb això, fins a anar a la platja i fer activitats al Club Marítim. Avui mateix estem fent una activitat de legoteràpia del Brick Club. El casal finalitza aquest divendres 26 de juliol, havent omplert totes les places i fins i tot tenint llista d'espera. Els infants i joves que no han pogut participar aquest estiu poden gaudir d'activitats com les del casal durant tot l'any organitzades per Espercamp. Des de Canal Reus hem anat fent seguiment del tancament de la residència ICAS, que va tancar les portes a principis d'aquest mes. La majoria de les treballadores han estat traslladades a la residència La Mercè de Tarragona. Ara, el Comitè Territorial de Drets Socials de Tarragona denuncia la sobrecàrrega de feina que pateixen els treballadors de la residència tarragonina. En un comunicat signat pels sindicats UGT, Comissions Obreres i CATAC, asseguren que el Departament de Drets Socials de la Generalitat
Generalitat ha aprofitat el trasllat per no renovar alguns contractes de la Mercè. El Comitè Territorial de Drets Socials de Tarragona denuncia les condicions laborals de la residència de la Mercè de Tarragona. Asseguren en un comunicat que moltes de les treballadores de l'ICAS han estat traslladades en aquest centre, però no s'han renovat alguns contractes de mitja jornada i d'un terç de jornada, i això suposa continuar amb sobrecàrrega de treball. Denuncien que s'han augmentat les ràtios i que en alguns casos, com en el torn de nit, hi ha una infermera per 150 usuaris. També asseguren que no es cobreixen les baixes ni les vacances, i tot plegat suposa una càrrega de treball que afecta els professionals de manera física i mental, incidint directament en la qualitat del servei i els usuaris. Per tot plegat, van demanar fa 15 dies una reunió amb el Departament de Drets Socials, una petició que per ara no ha rebut resposta. El comunicat el signen els sindicats de la UGT, Comissions Obreres i CATAC. Moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb els esports i la cultura. Fins ara. Convertir l'equip en una família, treballar amb objectius a curt termini i ser el màxim ambiciosos possible. Aquestes han estat les tres primeres tasques que l'entrenador del Reus, Marc Carrasco, ha demanat als seus jugadors. Ho ha fet en la primera sessió de la pretemporada, on renovacions i fitxatges han tornat a fer rodar la pilota al nou camp annex municipal de gespa artificial. El Reus Futbol Club Redis ha iniciat els entrenaments de pretemporada per al seu segon curs a Tercera Federació. Com ja és habitual, la primera sessió ha començat amb unes paraules motivacionals del tècnic roginegre Marc Carrasco, que ha demanat al grup que gaudeixin del camí, formant una família, però sempre buscant ser el màxim ambiciosos possible. Tot seguit, els membres de l'staff tècnic han desenvolupat una sessió molt completa, en la qual s'han pogut lluir per primera vegada jugadors com Pau Russo, Joan Torrents o Pepo Campanera. Ho han fet amb la companyia de renovacions importants com la de Ramon Folk, Xavi Jaime, Josep Ramon Sardà, Ricardo Vaz i Alejandro Verdejo, entre altres. En aquesta segona experiència a la categoria, el club ha buscat tancar una plantilla en què aporti més competitivitat a l'equip. Però hem intentat fer la plantilla sobretot pensant en el que, en les necessitats o en aquelles carències que la passada temporada ens vam trobar, que principalment era la zona d'atac, i en molts moments doncs, aportar aquest punt de competitivitat a l'equip. Pel que fa als objectius per a la nova temporada, Carrasco ha tornat a deixar clar que caldrà confiar en el camí i donar importància als reptes a curt termini. Soc un amant sobretot del següent pas, del centrar-nos en el present, de viure'l i disfrutar-lo. Per tant, crec que parlar de la meta quan no som capaços de diferenciar sobretot la importància del dia a dia i del camí és difícil. Per tant, em centro en aquest camí, en aconseguir aquests objectius diaris, setmanals, i això crec que ens portarà a estar on tots volem estar. Per a fer rodona la pretemporada, l'equip ha tancat un grapat de partits amistosos que, segons el tècnic, els prepararan per a les diverses situacions amb què es poden trobar al llarg del curs regular. El primer enfrontament serà el 3 d'agost contra l'Atlètic Lleida. Pel que fa a altres qüestions, Marc Tardiu, un dels noms que sonava per al primer equip, finalment farà la pretemporada amb el Reus i, segons com evolucioni, es decidirà el seu futur al club. Referent a Seba Romero, qui va patir una greu lesió la darrera temporada, encara es troba en plena recuperació. La idea és que, un cop el jugador se senti a punt, pugui continuar vinculat al Reus, cedit a un altre equip. Seguim parlant de futbol perquè el Reus femení ha anunciat aquest matí la incorporació de Sara Armengol a l'equip. La jugadora, que també ha militat a les files del Morell i del Cambrils Unió, pot jugar de punta o de mitja punta. D'aquesta manera es converteix en la 24a futbolista roig i negre confirmada per al curs 2024-2025. De dijous i fins diumenge de la setmana passada ha tingut lloc el 17è cap de setmana diatònic, un festival de música on l'acordió diatònic és el protagonista. Tot i que hi havia 5 concerts programats, al final s'han hagut de suspendre un pel vent. Les actuacions s'han distribuït per diverses poblacions del Baix Camp. Balanç positiu del 17è cap de setmana diatònic. Música folk i tradicional s'han pogut escoltar i ballar a la plaça de la Patacada de Reus, a l'àrea de Lleure de Colldejou, al Parc del Pescador de Cambrils i a l'ermita de la Mare de Déu de la Roca, Montroig del Camp.
El concert vermut, que estava previst diumenge al migdia a l'ermita, però s'ha hagut de cancel·lar pel vent. Tot i així, les ganes de tocar i de festa dels músics i dels assistents ha fet que diversos participants del festival improvisessin unes cançons per a les persones que s'havien apropat al lloc del concert. Tot plegat en un festival que ha reunit músics consagrats i d'altres d'emergents. Tenim gent consolidada, com per exemple el Remco Siatsema i el Janos Kulen, que van tocar ahir a la nit aquí a l'Ermita Mareu de la Roca, des dels Països Baixos, gent consagrada, però també altres concerts on donem visibilitat a nous talents, com va ser el cas del dijous a Coll de Jou. I bé, doncs sempre intentem trobar espais per tot tipus de músics i també per tot tipus de públic. En general, ja hi ha un públic que s'ha fidelitzat en tots aquests anys, però sí que hi ha també molta gent que ho va descobrint, que desconeixia el festival i que quan el coneixen doncs, també van repetint els següents anys. Un públic variat ha omplert els espais que, segons l'organització, han de complir un requisit especial. Han de ser llocs acollidors. Moment ara per la previsió del temps. Després d'una lleugera baixada de les temperatures, demà la calor es tornarà a accentuar a gran part del territori amb unes màximes de 33 graus a Reus, però que s'enfilen a 35 graus a Falset i fregaran els 40 graus a les Terres de l'Ebre. Unes temperatures que aniran acompanyades de sol i sense presència de núvols ni precipitacions. Temperatures que es mantindran molt similars al llarg de la setmana, amb unes màximes que se situaran entre els 31 i els 21 graus sense variar. Una nova onada de calor que no deixarà lloc a núvols ni precipitacions i que tindrà un predomini absolut del sol, fins i tot durant el cap de setmana. I moment per fer un repàs dels esdeveniments culturals programats per a demà dimecres. La Biblioteca Xavier Amorós acull a 6:45 de la tarda una nova edició dels Contes a la Fresca a la sala infantil de la biblioteca i a càrrec de Dolors Bargalló. També a 6:45 a la Biblioteca Xavier Amorós presenten el Club de Lectura L'Empelt de Daniel Harris en el marc del Biblioteques amb denominació d'origen. L'activitat comptarà amb la presència de l'autor. I també a Reus, a la Casa Rull, es farà un cicle de monòlegs amb entrada gratuïta per tothom. Serà a 7:00 de la tarda. Amb aquests apunts culturals posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web canalreus.cat i també a les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança. Ens retrobem demà a 2:00 del migdia. Que acabin de passar. Molt bon dia.